Maria, juguem a disfressar-nos. No, deixa, estic ocupada. Si us plau, t'ho suplico, si us plau. No, Maria, va, juguem. estic al mòbil. Juguem. Maria, deixa, què passa? Jo només volia jugar a disfressar-nos. I jo només volia relaxar-me amb el meu telèfon. Maria, deixa, he trobat una solució. Només hem de trobar alguna cosa que us agradi a totes dues. Sí, D'acord. D'acord, noies, passeu-ho bé. el meu capítol. Oh, el meu capítol. Juguem a disfressar-nos ara. No, estic amb el meu telèfon. Me'n vaig a jugar ara. D'acord, passa-t'ho bé. Disfressar-se és per a nadons. M'agradaria tenir algú amb qui jugar. Faré servir la meva imaginació. Uau! Només jugaré amb els meus invents. Em veig com un nadó amb això. He de canviar. M'agrada aquest. És massa gran. Però el vaig portar ahir. No, he de canviar. Oh, això és exactament el que necessito. On és el meu telèfon? Oh, aquí està. Això és molt millor. Què el soc la Maria? Maria, vull dir, deixa. Què? Tu ets jo i jo sóc tu. I què? Deixa, has fet els teus deures. Encara no. Cercle blau, quadrat vermell, cercle blau, quadrat vermell, triangle groc. Molt fàcil. Ni parlant. Maria, necessito ajuda. Oh, no, està trucant a la Maria de nou. Oh, Maria, em pots rascar l'esquena, si us plau. És clar. Més avall, més avall. Oh, sí, així mateix. Què et passa, Maria? Sí, entrega avui, sí? Hem de tornar a canviar. No, estic bé amb això. Vinga, fes el mateix. Ja, he tornat. Sí, jo també he tornat. Aquí tens el teu telèfon. Finalment, he de canviar ara mateix. Maria, espera, juguem a disfressar-nos. Patrulla del telèfon. Què hem fet?
Massa telèfon és dolent per a tu. És una presó de telèfons. Els vostres telèfons aniran a la presó si els utilitzeu malament. No. O sí, o sí. Hectòmetre. Fet. Provem-ho. Uf, està poc cuit. Cal que es cuini una mica més. Oh, Adassa! Estic bé. Gràcies. Sí, és clar. Preciós. És clar. Sí, estic cuinant. Atenció, alarma d'incendi. Sí, avui. És genial. Steffi, no pots utilitzar el telèfon mentre cuines o menges. Ups. Has utilitzat malament el teu telèfon, Steffi, així que va a la presó. Dóna'm el teu telèfon. D'acord. Quina torre tan bonica. Soc un autèntic mestre. Sí, tot està bé. Oh no, la meva torre. Ups. Alex, no pots utilitzar el telèfon mentre condueixes, penja'l. D'acord. Has utilitzat malament el telèfon, així que va a la presó. Els deures són tan avorrits. Divertim-nos una mica amb el meu telèfon. Fem un vídeo de ball xulo. It's party time. What's the time? It's time to have some fun. Can you feel it? The party's going on. Maria, has d'acabar els deures. Has utilitzat malament el telèfon, així que va a la presó. No, el meu telèfon. Sí. Hola. Sí, Maria. 2 Kinders i 5 xocolades. Sí, bona idea. Ups. Què has fet? Atura't. El teu telèfon va a la presó. Dóna'm-el. Oh, no, el meu telèfon. Com sobreviuré sense el meu telèfon? Destruïm aquestes presons de telèfons. No funciona. Necessitem un martell més gran. No et preocupis, et dic. Què? Els que trenquen les normes. Atrapem-los. Atura't. Disculpi, oficial. No hauríem d'haver fet això. Ho sentim. Està bé, però no torneu mai més a trencar les regles.
D'acord. Les presons estan obertes ara. Podeu recuperar els vostres telèfons. Visca! Mil·límetre. De fet, nois, estava pensant que potser hauríem d'anar a jugar a fet i amagar a fora. Gran idea. Anem. Uau! Recordeu, utilitzar massa el telèfon pot fer mal als vostres ulls, afectar el vostre son i evitar que jugueu a fora. Spiffy, Dasha i Van. Descanseu dels vostres aparells. Deixeu els aparells i juguem junts a fora. Motivem-los amb un joc de recerca activa. Ei, ajudeu-me. Què és això? D'acord. Nois, proveu-ho. Ens hem de treure els vestits. No ha ajudat. Què és això? Vegem-ho. Trobar ous brillants. D'acord. Ah, això és un joc. D'acord, anem a trobar-los. Oh, hem d'apagar les llums perquè els ous brillen a la foscor. Mira, ja els puc veure. Anem a recollir-los. Anem per aquell costat. He trobat alguns a la tenda. Aquest és l'últim. Sí. Oh, sí. Ha estat bufar i fer ampolles. La porta està oberta. Sí. Crec que hauríem de seguir aquell cotxe. D'acord, anem. Què és això? Què és això? Trobar la caixa misteriosa. Oh, no, què ha passat? Escolliré el blau. I jo tinc el color verd. Deixa, trobem la caixa misteriosa junts. No hi ha res. Res aquí. Deixa, està bé, però no tenim cap caixa misteriosa aquí. Anem a provar amb el taronja. D'acord. Encara res. Oh, l'he trobat. Caixa misteriosa. Hi ha alguna cosa dins.
Oh, és una altra nota. Troba la porta ambulatori. Un globus. Oh, yes! D'acord, anem. On és la porta? Crec que és aquesta porta. Què tal si entrem? 3, 2, 1... Tu a u, globus. Espera, on és l'estafit? Hola. Oh, hola. Has de rebentar tots els teus globus verds. D'acord. Oh, hi ha un verd. Vinga, fem-ho. Què és això? Hem de trobar una pilota de bàsquet gran. Anem. Què és això? Crec que hem de passar. Amb compte. Sí, anem. Preparats, llestos, ja! Gent, aquí teniu els vostres gadgets. No, ja no volem jugar amb gadgets. Sí, podem jugar a bàsquet amb tu. Sisplau. És clar que podeu. Esteu més que convidats. Nens, no passeu massa temps amb els vostres gadgets. És més divertit jugar a jocs actius a l'exterior.